El govern d'Espanya ha acordat a petició de la Fiscalia demanar al Brasil l'extradició de Carlos García Julià, un dels autors de la matança d'Atocha. Fugat de la justícia des de l'any 1991, va ser detingut fa un mes a São Paulo després d'una investigació de la Policia Nacional Espanyola. Just ara fa 42 anys, el 24 de gener de 1977, García Julià i altres membres de Falange Espanyola i Fuerza Nueva varen entrar a un despatx d'advocats laboralistes i militants del Partit Comunista al número 55 del carrer Atocha de Madrid. Assassinaren 5 persones i en van ferir 4 més. Cuando tuvieron a las víctimas encañonadas, inermes y con los brazos en alto, dispararon de forma fría e inopinada a los reunidos, causando la muerte de 5 personas e hiriendo a otras 4. Debemos recordar la historia siempre para no volverla a vivir. Y aquellos abogados laboralistas representan la cuenta de dolor, la cuota de dolor que pagó esta sociedad para hacer una transición a la democracia.